Amb la presència de manera física de dos presidents de la Generalitat, Quim Torra i Artur Mas, i amb la virtual de Carles Puigdemont en directe des de Waterloo per tancar l'acte, Junts per Catalunya va omplir aquest dimecres el Teatre Metropol de Tarragona en el seu acte central a la demarcació, de cara a les eleccions generals d'aquest diumenge. Unes eleccions en què la formació independentista va assegurar que la seva presència a Madrid és totalment imprescindible per defensar el mandat de l'1 d'octubre i per a impossibilitat en un govern del tripartit de dretes com un deformat per Ciutadans i un partit socialista que creuen no dubtarà a tornar a aplicar l'article 155 contra Catalunya. No tingueu cap mena de dubte que el PSOE estarà sempre disposat a ser utilitzat per aplicar l'article 155 si li convé. De fet, aquests últims temps hem vist, només en aquesta campanya electoral, que ens han amenaçat en aplicar l'article 155 al Partit Socialista, en trencar el diàleg o ni començar-lo, en rebutjar el dret a l'autodeterminació. L'acte va comptar amb la presència de tots els membres de la llista per la demarcació, a més de figures importants de les diferents etapes del partit de Tarragona, tant a nivell nacional com municipal. Des d'aquest darrer es va defensar la importància de la ciutat en el procés de transició nacional. Per tot això que lluitarem, pel que és nostre i pel que és just. I Tarragona, la ciutat de Tarragona, estarà alineada amb el país, estarà alineada amb Catalunya, perquè la ciutat de Tarragona, com a capital catalana i gran ciutat de Catalunya, estarà amb el país, i d'això no en podeu tenir cap dubte. Una llista per Tarragona que encapçala Josep Rull, empresonat a Soto del Real, però present en tot moment, en un acte en què el seu número 2 a la llista, Ferran Bel, va fer una darrera crida a l'electorat a no fer cas de les enquestes. Perquè sabeu una cosa? Els vots no se cuinen, no se manipulen, els vots se compten. I el dia 28 d'abril els contarem. I quan els contéssim, algú tindrà una altra vegada una sorpresa. Alguns tindran una sorpresa, altres tindran un disgust, perquè no és tot perquè sí. Tot té una intenció. I si ara hi ha un objectiu, és que Junts per Catalunya tingui un mal resultat i no tingui grup parlamentari. Una crida que també va fer des de Waterloo Carles Puigdemont, que va demanar el vot per aquells que, segons ell, se l'han jugat per Catalunya en els darrers anys.